En 15 anys, la guerra del narco a Mèxic ha costat la vida a més de 100.000 persones. Mirem com ha anat aquesta evolució macabra. L'any 2000 ja van morir 14.000 persones. La xifra, amb alts i baixos, arriba al màxim als últims anys del mandat del president Felipe Calderón. El 2012, per exemple, la violència relacionada amb el narco es cobra la vida de 21.700 persones. Aquell any, el PRI recupera el poder que havia tingut durant 70 anys i els homicidis disminueixen fins a aquests 12.000 que portem l'any 2014. La gràfica oficial, però, no explica tota la realitat. Altres ONGs, per exemple, asseguren que els morts el 2012 van ser 38.000. I sí, d'acord, els homicidis estan baixant, però s'han disparat les extorsions i els segrestos des de llavors. Fixem-nos, per exemple, en la criminalitat d'un dia qualsevol d'aquest mes de febrer. Al dia hi ha 100 homicidis, 100, almenys 5 segrestos, 20 extorsions en múltiples àmbits i més de 500 robatoris amb violència. Tot això en un sol dia. I aquestes són les denúncies oficials, que són poques perquè la majoria de crims queden impunes. Tanta xifra reforça una idea que corrobora tothom amb qui hem parlat. Mèxic és, de facto, un narcoestat, perquè la criminalitat impregna tant tots els nivells de les administracions que les ha convertit en hostatge. I recordem-ho, tot això passa en un país de 120 milions de persones, el segon més poblat d'Amèrica Llatina, potència petrolífera i veí dels Estats Units. Quien gobierna en algunas partes de México no es el Estado, no es Enrique Peña Nieto, es el crimen organizado. Clar i contundent, el mexicà Sergio Aguayo diu el que molt pocs s'atreveixen a verbalitzar. Lo que son las corporaciones policíacas de las localidades están o son ineptas o son corruptas o están penetradas por el crimen organizado o las tres cosas juntas. Los niveles de control y de corrupción incluyen a jueces, policías, gobernantes, porque tienen una enorme capacidad para nombrar a quienes ellos quieren, sobre todo en los niveles locales, donde es más evidente. Aguayo sap bé de què parla. Aquest acadèmic, politòleg i defensor dels drets humans fa anys que estudia la violència al Carib, les seves arrels i les seves conseqüències. Comparteix les seves tesis Montserrat Galí, filla d'exiliats a Mèxic i que fa 20 anys que viu a Puebla. És que hi ha un pacte d'impunitat, no? I això per mi és el més greu. Un pacte d'impunitat que en el cas d'aquests estudiants posa en evidència tots aquests llaços, tots aquests contubernis, totes aquestes relacions, no, perverses entre els polítics, la policia, l'exèrcit i el crim organitzat, que, com diuen alguns periodistes, és l'únic organitzat que hi ha en el país. L'any 2000, quan el PRI, el Partit Revolucionari Institucional, perd les eleccions després de 70 anys ininterromputs al poder, comença l'empoderament del narco mexicà. Quan recupera el govern fa un parell d'anys, el PRI ja no controla els càrtels. Sí, el PRI podia imponer les condicions, però el demonio se le salió del corral i ja no lo controlan. Peña Nieto pudo presentar una imagen de control del país durante un par de años, pero desde hace unos meses ha quedado totalmente claro y en evidencia que hay partes del país que no los controla. Les arrels d'aquesta situació són a la dècada dels 90. Diversos factors sobre la taula. L'any 93 mor Pablo Escobar, fundador i líder del càrtel de Medellín. I això comença a debilitar el negoci de la droga a Colòmbia. Así como los colombianos sustituyen a la cosa nostra estadounidense a partir de los años 80, de la misma manera los mexicanos sustituyen a los colombianos. Esta es la década, los últimos 15 años son los el periodo dorado de las bandas criminales mexicanas. Per què Colòmbia va poder sortir del forat on estava? Diu, perquè el sistema judicial no el van poder acabar de podrir mai. És a dir, sempre hi va haver-hi jutges, sempre hi va haver-hi magistrats que es van jugar la vida, sí, i que van demanar comptes de les coses que passaven.
Al 94, el govern crea un cos d'elit per aixafar la revolta zapatista. El càrtel del Golfo va acabar comprant els serveis d'aquest cos militar, que es van convertir en els Tetas, sicaris primer i càrtel propi després, quan van constatar el poder que tenien. Els càrtels deixen de ser grans estructures familiars que s'hereten, es fragmenten i es converteixen en exèrcits que s'enfronten entre ells pel control del territori. Es calcula que 300.000 persones treballen pel narco a Mèxic. Són exèrcits d'ocupació que extraen riqueza de múltiples maneras y que tienen que aterrorizar y mantener desmovilizada a la población para poder imponer sus métodos. Vivim en por. Vivim com a Colòmbia fa 30-35 anys. La gent té por de sortir al carrer, tenim por, no?, de manifestar-nos, d'escriure, etc, etc. Els meus nets, no, quan van venir a Barcelona de vacances, la primera vegada que caminaven sols pel carrer. La primera vegada que caminaven sols pel carrer. La primera vegada que pujaven en un autobús. Els ciutadans ens sentim totalment indefensos, no? És a dir, quan hi ha un segrest, la gent no va a la policia, la gent no denuncia, perquè no saps, no?, amb qui estàs parlant, no? S'ha sabut de casos en què les persones, sobretot en localitats petites, no?, van a denunciar la desaparició o la mort d'algun familiar i es troben, perquè ho han arribat a reconèixer, que el que els està agafant, no?, la informació és un dels que va participar en el segrest. Múltiples activitats delictives que assumen el multimilionari negoci de la droga. La cocaïna base augmenta el seu preu 500 vegades quan arriba al carrer. Es compra aproximadament a 800 dòlars al quilo a Colòmbia i es ven a 165.000 dòlars en el que s'anomena menudeo als Estats Units. La empresa mexicana más globalizada y próspera es la Confederación de Sinaloa, con presencia en 55 países. Cementos Mexicanos, que es la segunda empresa globalizada mexicana, tiene presencia en 33-34 países. En otras palabras, estamos hablando de grandes conglomerados, de corporaciones que se dedican a actividades ilegales, que tienen a la violencia como uno de sus instrumentos para imponer la voluntad y obtener ganancias gigantescas. La majoria de càrtels ja no es dediquen només al negoci de la droga. Les extorsions sistemàtiques a tots els negocis i els segrestos s'han disparat. A mi m'han trucat segurament de dintre d'una presó, ara el mes d'agost, demanant un rescat per la meva filla per telèfon, perquè això per telèfon és molt normal. I aleshores et diuen, vagi doncs a un supermercat d'aquests petits, que pots ingressar diners, i ingressi tant. No? L'estem vigilant, etc, etc. El que passa és que bueno, ja n'anem aprenent, ja saps que això es fa per telèfon, que et tocarà segur, no? Perquè hi ha gent que li ha passat ja 2 o 3 vegades, que el que et posen no és la teva filla, que és una gravació d'una noia cridant. Els negocis són, o sigui, s'han expandido els negocis, o sigui, és que pràcticament ho tenen tot copat. Aleshores, tenen ocupats els partits polítics, no? Compren les eleccions, com l'última que hi va haver, que és comprada literalment amb unes targetes de dèbit, unes targetes que donaven per comprar el vot, que és d'un banc que se sap que renta diner. La nit de les eleccions passades, jo ho vaig registrar, no?, des de la terrassa de casa meva, van arribar camions amb despenses, que en diuen, que són unes menes com de, sí, de paquets on hi ha menjar, etc, etc, i van començar a repartir, no? És molt fàcil comprar una elecció a Mèxic. Cada 6 anys tu reps alguna cosa, perquè és que durant 6 anys no reben res, aquesta pobra gent, eh? I a canvi donen un vot. El 40% de la droga del món es consumeix als Estats Units, on hi ha milions d'addictes, i gran part de les armes venen del veí del nord, però els Estats Units miren cap a una altra banda. Jo crec que la solució, bueno, és la mobilització ciutadana. Ara hi ha molts estudiants, sobretot la gent jove, no? I sobretot jo crec que el que s'ha de fer és justament fer una crida internacional, perquè el problema del narco és un problema internacional, no és un problema de Mèxic, és un problema internacional.